Bé, volia felicitar els dos ponents per aquestes esplèndides exposicions que m'han deixat absolutament admirat en tots dos casos. Les he trobat molt intel·ligents, molt interessants. I primer volia fer una pregunta a Max Pàrrega. Max Pàrrega va fer un treball de fi de màster sobre, o de fi de grau, a fi de grau, sobre el poema de la navegació del marquès d'Almazán. La idea aquesta, que potser García no havia viatjat amb els, en fi, amb la comitiva, ja hi surt aquí, en aquest treball, o és nova? La idea no és nova, segurament hi era, però ara potser l'he formulada, no sé com dir-ho. Perquè és que el vaig llegir i sí, em va passar desapercebut i m'ha semblat molt convincent i, de fet, bé, m'hauria anat molt bé per precisar alguna cosa en la introducció d'aquesta edició que he fet ara, no? Perquè he vist molt clar que la frase que Vicent García havia estat cridat en aquest viatge per entretenir les senyores és una frase que apareix a l'edició de 1703, però que no surt a cap manuscrit. No hi ha cap manuscrit que digui que va anar allà per entretenir les senyores. I fa tot l'efecte que això és una sobreinterpretació dels editors, que devien pensar que, com que García era tan important, que havia de ser allà com una estrella, no? I en realitat, esclar, si ell realment hagués anat a entretenir les senyores, per tant, a tenir un paper protagonista, segurament tenia un recurs molt fàcil en el poema, que és que la seva musa aparegués en companyia de les senyores dient alguna cosa. No calia dir que ell va anar allà i va fer una intervenció, però sí que la musa podia haver tingut algun intercanvi. I això, evidentment, no apareix. No solament no apareix, sinó que pel que sabem d'aquest viatge es va fer en dues galeres. I en una galera hi devien anar el virrei i les màximes autoritats. No és gaire lògic que Vicent García anés a la galera principal havent-hi una galera secundària. Per tant, difícilment podia entretenir les senyores perquè segurament hauria anat a l'altra galera. En tot cas, si hagués fet el viatge. Bé, amb això el que vull dir és que la idea, que podria ser que no hi fos, tindria una certa lògica. Entre altres coses, el poema aquest en cap moment sembla escrit perquè el llegeixi el marquès i la senyora i les filles. En primer lloc, perquè segurament no s'haurien interessat per un poema en català, que no l'haurien entès, i en segon lloc hauria tingut un altre to. De fet, la continuació d'aquest poema té un to bastant diferent, que és el de l'hospedatge. Descriu el gran banquet i tots són elogis desmesurats aquí també hi són, però són una mica en clau burlesca a vegades. I en canvi, en l'altre poema, l'hospedatge a Tarragona, doncs el to és una mica diferent i aquí sí que sembla clar que ell no hi era, perquè a part de descriure el convit del primer dia, la resta es dedica a explicar el que no han fet, no el que han fet, sinó el que no han fet. No han anat a Santes Creus i no han vist això, no han vist allò, etc. No? Per tant, tindria una certa lògica, és a dir, la idea que podria ser que no hagués fet el viatge, o que no hagués anat amb el marquès, o que, en tot cas, la idea que estava entretenint la senyora sigui una exageració. Això tindria una certa lògica i, per tant, en aquest aspecte m'ha semblat molt interessant tota l'argumentació i l'he trobat molt, molt ben exposat i molt intel·ligent. I respecte a la ponència o la comunicació d'en Gaston Gelabert, m'ha deixat absolutament admirat el seu coneixement, la seva exposició, la idea aquesta de la hipòtesi de la imitació d'aquesta comèdia de Lope em sembla versemblant. Esclar, no es pot demostrar perquè no la tenim, però em sembla versemblant. La idea que Vicent García amb aquesta obra el que està fent és imitar uns models que no són exactament els del moment, sinó que són d'un estadi una mica anterior,
tindria tota la lògica, al capdavall ell és a Vallfogona, fa una comèdia dedicada a Santa Bàrbara perquè s'ha fet una capella, no necessàriament és un personatge que viu en aquells moments a Barcelona les novetats del teatre contemporani i potser tampoc anava a les obres que havia pogut veure de teatre del segle XIX, potser tampoc eren comèdies de sants, potser aquestes les havia vist abans quan vivia a Barcelona, per tant tot això tindria molta lògica i em sembla molt interessant, i quan publiqui el tercer volum de les obres que sortiran a la comèdia espero poder-ho aprofitar i poder-ho citar, perquè m'ha semblat una hipòtesi molt versemblant, molt ben exposada i molt brillant. Gràcies. Unes observacions molt adients. No sé si voleu afegir alguna cosa, Max, per ordre, Max. Bé, en primer lloc, moltes gràcies. Després, el tema aquest... O sigui, tota la raó, eh? De fet, la idea aquesta sí que és potser una idea que... O sigui, el fet que García no hi fos és una idea, evidentment, vull dir, no hi ha manera de saber-ho, tant de bo. De fet, això que has dit de les dues galeres, no hi havia pensat, sincerament, no hi havia caigut. I de fet ho he dit, no?, a la comunicació, que... De fet, jo vaig caure en el fet que cap altre paratext no diu això, perquè l'Enric Carol ho inclou a la biografia. De fet, hi ha un moment en què ho dic, ostres, llavors revisant dius, és veritat, això s'ho inventen els de 1703, com segurament inventen tantes altres coses, i també d'altres que són reals, evidentment, però... I en principi és això. També m'agrada pensar en la idea, o sigui, m'agrada pensar en la idea d'un García, doncs, que aprofita aquest episodi històric per recrear-se. I justament que la navegació sigui tan diferent de l'hospedatge, de certa manera també, és a dir, diríem, ostres, són dos textos diferents, sí, però hi ha una certa continuïtat, bàsicament, doncs, evidentment per temàtica, vull dir, van a Tarragona i la lògica, doncs, és que es vegi què fan a Tarragona, però també pel que dic, no? És a dir, demana a la musa que l'ajudi, a la navegació no l'ajuda, per això li queda un text, doncs, més aviat jocós, més aviat burlesc, i després a l'hospedatge, és el que has dit, ja queda un text potser més solemne o més protocolari. Però fins i tot en aquest text no explica el que fa, sinó justament el que no fa. I de fet, abans parlant, no? sí que no? De les tres coses que cita, sí que n'hi ha una que visita. O sigui que realment sí que van fer una de les visites que teòricament diu García que no van fer. Sí. Llavors, sí. No, només un apunt, que ell diu que no van anar a Santes Creus i no van anar a Poblet, tot això que es van perdre, però la documentació diu que el marquès sí que va anar a Santes Creus. Per tant, gràcies. Sobre la primera part, ni dono ni trec la raó. Potser ell és una hipòtesi interessant, però en la segona part, la de l'hospedatge, ell no va anar, no estava amb el marquès, sinó que ho refereix d'oïdes o refereix una altra cosa al que li ve de gust. Perquè, com dic, sí que està documentat que van anar a Santes Creus i ell diu que no van anar. Sí, sí. Sí. Bé, gràcies Albert per les teves consideracions, que certament tenen tota la lògica com ho dius, no? És a dir, ell que no està en el món del corral comercial en aquell moment no té la pressió d'estar a l'última quan a la fórmula, no?, evolucionada. Llavors seria versemblant que tingués com a model peces anteriors. També la peça, l'última peça del 17, que és el valencià Arboreda, té moltes similituds amb la de García, però clar, encara no s'havia imprès. Llavors, jo em pregunto si Arboreda havia tingut accés a alguna versió de la comèdia de García, o bé tots dos derivin de la font perduda, perquè tenen coses en comú que no està a la llegenda geogràfica ni de Vorágine, ni de Rivadeneira, ni de Villegas. Bé. No, només, perdó, només una pregunta. De quin any és la de l'Arboreda? No se sap amb certesa, però és de la darrera dècada del 17. No, bé, que així és de després de l'adaptació final. Sí. Jo també et volia preguntar sobre això. Ja, tenim un cas una mica particular d'una obra que tenim una part que sí que és de l'autor i una altra part que és
reconstruïda o reescrita, o no sé ben bé com dir-ho, no? T'has plantejat o podem intuir quin, quin paper juga el fet de disposar d'un model tan possiblement tan identificable a l'hora de la intervenció d'aquest segon autor? És a dir, que hi hagi un model en una altra comèdia precedent segurament facilita la feina a la persona que completa el text que falta. I parlaríem aleshores de dues fonts diferents, és a dir, una per Garcia i una per Miracle, o això ja és intentar afinar una cosa que és impossible de dilucidar? Què en penses d'això? És molt difícil això. Jo per aquestes hipòtesis que he plantejat m'he fixat només amb els segments que es creu que són de Garcia. És a dir, al final no l'he tingut en compte, per exemple. Sí que es podria fer una comparativa amb la resta de finals de les comèdies de Santa Bàrbara, però jo crec que és suficient el text de Garcia per arribar a hipòtesi. És una obra, li comentava l'Albert, és una obra molt llarga, de fet estranyament llarga, Santa Bàrbara, uns 3.500 versos, més de la mitjana de la comèdia nova, que acostuma a ser 3.000, una mica més, una mica menys, i del rector com a mínim són 1.500 versos, que són suficients com per extreure hipòtesi. Sí, bona tarda, Gaston. Tenia també, de fet tenia una pregunta que me l'ha aixafat la Bèlgica, perquè volia preguntar una hipòtesi també del per què aquesta extemporaneïtat, no, de l'obra de Garcia respecte de les coetànies, però la hipòtesi que ha inventat ara mateix l'Albert em sembla perfectament raonable. Ara bé, el que voldria simplement cridar l'atenció una vegada més, és una altra obvietat de les moltes que diré aquí cada vegada que agafi el micròfon, tenia com a models les obres del teatre tradicional, de tradició medieval, de caràcter geogràfic, no? Per representar-lo al seu poble, i podia haver-se quedat aquí, però no, va estar prou decidit també per afrontar ell, que no tenia cap formació dramatúrgica, i això, i agafa els models imperants en l'àmbit barroc, encara que siguin una mica antiquats, per fer una obra per al seu poble. Que em sembla que és una cosa absolutament destacable, que tenia una tradició ben assentada, ben veïna, que es devia representar al poble o al poble del costat o una mica més enllà. És simplement remarcar això. Alguna pregunta més, no? Es volen anar a l'espectacle. Bueno, pues si no hi ha cap pregunta més, sí, tenim recordos del programa, i ja ho ha dit Gaston abans de començar la seva intervenció, tenim la dramatització d'escenes de la comèdia de Santa Bàrbara de Francesc Vicent García a l'església de Sant Miquel del Pla. No sé, Francesc, què fem? Anem en comitiva? Que Déu va fent? Sí, bueno, jo sortiré escapat, perquè ell està allà, ja. Aneu, perquè no sé si tothom sap quan està això, en tot cas és l'Avinguda de Catalunya, que és aquesta, fins al final, entreu a la muralla de la ciutat pel portal del Roser, allà hi ha la plaça del Pallou, una mica a la dreta, i a l'esquerra és carrer Cavallers, doncs el primer carrer cap a l'esquerra és el carrer del Comte, em sembla que es diu. Tothom li diu carrer dels Pilons, perquè hi ha uns pilons pintadets de colorins. I llavors al final del carrer, allà ja el veureu, és la iglesia. Tu saps on està? Sí, bueno, una mica. La Inoa us portarà. I tu també ho saps. Per tant, bé, l'obra serà a les 8, per tant, tranquil·lament. I moltes gràcies. Gràcies, eh? Avui ha sigut un dia molt intens, però demà espero que cap allà a la 1:30 puguem anar al CRAI, que és la biblioteca, on hi ha una exposició sobre el rector de Vallfogona, amb els fons que tenim aquí. Vinga, vinga.